he estat pensant el motiu del per què faig aquests vídeos i no he trobat una resposta concreta. Crec que vull construir una comunitat, no només al meu voltant, no sóc tan egocèntric, una comunitat al voltant del pensament positiu de la vida. Al món passen coses dolentes les quals no podem controlar, però el que sí que podem fer és viure d'una manera més sostenible. Podem compartir més, ens podem ajudar, podem crear coses que inspirin a gent a fer el mateix, a viure bé. El que vull amb aquests vídeos és aportar a la gent del meu voltant inspiració, motivació, esperança, motius pels quals fer i crear, amb els seus, tots junts. Aprofitaré els timelapses per fer reflexions. I ara comença aquest vídeo. Trauré l'arbre que va caure amb el vent, el meu tiet em va venir a ajudar. Començaré a dissenyar el porxo per la llenya. Així que, endavant vídeo. Aquí va caure l'arbre i, bueno, hem d'espajar una mica el camí. Hem de convertir tot això en peces petites, almenys així aprofitem la fusta per l'hivern, per l'estufa, i en fem alguna cosa i no es queda aquí i es va podrint tot. Es queda aquí tot a dins la planta aquesta que fa unes floretes molt mones, en veritat. He trobat aquí una cosa escrita a la llibreta i m'ha semblat interessant, així que aprofitaré aquest timelapse per llegir-ho. Qui érem abans de ser conscients? Érem monos o pols d'estrella? Érem llavors de la nostra espècie, però llavors només som una espècie de pols, que s'ajunta amb una altra per crear-ne més. De pols en teníem, però no en teníem perquè érem molts. Ara som més, però la majoria estan sols, i per això era millor abans. Abans menjàvem perquè teníem gana. Abans ens ajuntàvem per sobreviure. Abans ens ajudàvem per compartir somriures. Ara ens ajuntem amb parets grises. Mengem per penjar-ho a l'Insta i ens ajudem per guanyar visites. Quina puta merda! Jo vull seguir sent el que era abans. Una espurna de foc de l'univers, una gota d'una font divina, potencial pur de consciència sense adjectius. Potser sóc tot el que seré, cada cop que ho sigui, i ser així tothom. Abans de poder ser jo, i així poder ser el que sigui. Sóc un reflex diminut, però quan bufo la petita espelma tot s'il·lumina. Ets l'ombra lluminosa que darrere meu brilla, mentre em mires des del reflex de la paret grisa. Però no em giro perquè puc ser tot el que veig, i el que no veig em pot veure ser, i així ser-ho tot. No sé què havia fet aquell dia per escriure això, però és el primer cop que ho llegeixo i digue'm si t'ha agradat. Sé que vaig dir que aprendria a fer servir la motosserra, però no ho he fet. Però bueno, va venir el meu tiet, que ell en sap molt i va molt preparat, i llavors vaig pensar, doncs mira, si ho fa ell, això que m'estalvio. Aquí és de quan em vaig assentar una tarda a dissenyar una espècie de porxo per la llenya perquè no es mulli quan plou i així a l'hivern si arribes i està moll doncs pots igualment encendre l'estufa sense haver de preocupar-te. I bueno, això, dissenyar, que és una part molt important del procés creatiu, entenc, perquè si no saps què estàs construint, com començaràs a construir-ho? Això va ser una tardeta de tranquis, anar dibuixant i anar mirant a veure com podria fer-ho. I doncs ja estaria. Aquest ha sigut el vídeo d'aquesta setmana. M'he pres una mica de temps per mi, sense carregar-me en feina, bàsicament per no cremar-me de fer això, perquè realment m'agrada bastant i seria una pena que em cremés i que deixés de fer-ho. Llavors m'he donat una mica de temps per estar amb els meus i per anar fent jo tranquil i ja està. La cosa és seguir amb els vídeos aquests, llavors no sé si hi ha algú que li agradi molt, però no us preocupeu perquè seguiran havent-hi vídeos més endavant del maig. I
ja està. Si us ha agradat aquest vídeo, doncs us podeu subscriure i podeu comentar alguna cosa, doneu-li like i aquestes coses que es fan avui en dia. Vinga, adeu.